L'informatiu del migdia. Edita i presenta Francesc Soler. 5 minuts i 2 quarts, ara la cultura. Per primera vegada es podrà llegir en llengua catalana l'obra de David Foster Wallace, un dels escriptors més influents de la literatura nord-americana contemporània. Edicions al Periscopi, una petita editorial de Barcelona, acaba de publicar traduïda al català L'escombra del sistema, la primera novel·la de l'autor novaiorquès. Ens la descobreix Jenny Lozano. Han hagut de passar 26 anys des de la publicació de la seva primera novel·la als Estats Units perquè puguem llegir David Foster Wallace en català. I hi ha hagut de néixer una petita editorial a Barcelona, Edicions al Periscopi, per rescabalar aquesta llarga absència. L'editor, Aniol Rafel, trobava inconcebible que només es pogués accedir a l'autor de La broma infinita en castellà o en anglès, i es va decidir a publicar L'escombra del sistema, la primera novel·la de Foster Wallace traduïda per Ferran Ràfols. Per mi és molt representatiu que un autor com ell, que és referència per moltíssims altres escriptors, però en canvi aquí s'havia de llegir en castellà o en anglès la gent que podia, no? Però clar, això de cara també fins i tot a la gent que escriu en català poder tenir aquest tipus d'obres en la pròpia llengua, trobo que és importantíssim, és molt necessari. L'aparició d'aquesta obra l'any 1987 va provocar un gran impacte tant entre els crítics literaris com entre els lectors nord-americans, perquè Foster Wallace demostrava que es podia criticar el somni americà amb un estil ple d'humor i de sàtira i una estructura narrativa innovadora. Foster Wallace ens comença a explicar històries completament diferents, en el que juga molt amb el llenguatge, amb el que trenca amb les formes. És una narrativa en la que també hi juga un paper importantíssim l'humor, sobretot al principi, després es va apagant i es va tornant més fosc, però al principi, justament amb L'escombra del sistema, és una novel·la divertidíssima, no? Segurament és una narrativa molt juganera. L'editorial El Periscopi ha publicat fins ara 6 títols, tots amb un denominador en comú: narrativa contemporània d'abast mundial, innovadora i atrevida, i que mai abans ha estat traduïda al català.